El Welliser és capaç d'eliminar per una lisis, que es diu, que el que fa és una peroxidació lipídica de lo que seria la membrana lipídica de la bactèria o de lo que seria el virus, fins i tot de les endospores, i és capaç d'eliminar-lo, pues, en l'aire és pràcticament instantani, i el que seria superfície seria, bueno, en funció de la colònia formada, però en qüestió de mitja hora, 20 minuts o potser menys, també podria arribar a eliminar-la. Sí, la pregunta del milió és efectiu contra el coronavirus? No l'hem pogut provar contra el coronavirus, però l'hem provat contra endospores, que són més dures que el coronavirus, perquè tenen fins i tot tres capes lipídiques, i ha sigut molt efectiu. També l'hem provat amb un virus que és el sintitial virus, que és molt similar és de la mateixa morfologia que el coronavirus, i també ha anat molt bé. Estem esperant a veure si ens deixen fer el novembre contra el coronavirus de veritat, a veure com funciona, però al principi tot presumeix que sí. Welliser ho podem trobar, doncs, des de l'Ajuntament de Castellà, el Mercat Municipal d'aquí Castellà, alguna consulta de dentistes d'aquí Castellà, fins a podem trobar, jo què sé, a la Índia, a Corea, no sé, a Tailàndia, als Emirats Àrabs. Justament hi ha hagut comandes directament, doncs, de governs, per exemple, a la Índia han passat una comanda de més de 120.000 aparells. Els nostres dispositius concretament van arribar en el mig de la pandèmia, bueno, just en l'inici de la pandèmia, a l'Hospital de Wuhan, en l'epicentre, van arribar 184 aparells nostres que van ajudar els metges a fer una barrera per poder sostenir tot el personal sanitari d'una manera garantida.